El cicle de l'aigua. Cada dia, el Sol evapora 1 bilió de tones d'aigua. O el que és el mateix, l'aigua necessària per omplir el Camp Nou quasi 3 milions de vegades. El cicle de l'aigua ha començat. A l'atmosfera, el vapor d'aigua forma núvols que, tard o d'hora, cauen en forma de pluja. Es calcula que si tota l'aigua de l'atmosfera caigués de cop, n'hi hauria prou per cobrir tota la superfície del planeta amb 3 centímetres d'aigua. La pluja s'escorre i forma els rius i els torrents. Omple immensos dipòsits subterranis, llacs, mars i oceans. I el cicle recomença. El cicle de l'aigua no té una durada regular. El temps mitjà de renovació de l'aigua que hi ha a l'atmosfera, per exemple, és de 9 o 10 dies. L'aigua dels rius, en canvi, necessita de 12 a 20 dies de promig per fer el seu cicle. La dels llacs, entre 1 i 100 anys. L'aigua subterrània, 300 anys. I la dels oceans, uns 3.000 anys. El cicle més lent de tots és per l'aigua en forma de gel que es troba als pols i a les glaceres de les grans serralades. Poden passar milers d'anys abans no es fongui o s'evapori per recomençar el cicle. La importància d'aquest cicle per diversos ecosistemes del planeta és immensa. Si s'altera una variable, s'altera la vida al planeta. Un any sense pluges o una tempesta inesperada poden fer molt difícil la vida al planeta. Es calcula que el 90% dels desastres naturals que hi va haver a la dècada dels anys 90 tenien a veure amb l'aigua, ja sigui per inundacions o per sequeres.